Hola, sóc una de les tantes persones que estem confinades aquests dies. Visc sola en un pis de 50 metres quadrats, que és força petit, però sincerament no necessito més. Tinc la sort de tenir aquesta finestra que em connecta amb el món exterior, bueno, simplement amb la llum del sol en aquests moments. Fins i tot no tinc ni lloc per sortir al balcó, però bueno, estic molt bé a casa. A veure, estic amb el meu ordinador, el meu mòbil, la tele. La veritat és que no falten entreteniments ni vies d'accés al món. I d'altra banda penso que són dies també per connectar-te una mica amb tu mateix, per no mirar tant en fora i mirar una miqueta més endins. Així que aprofita el cantó bo d'aquest confinament i Sant Quirze, queda't a casa. Amb el que passa, els de Sant Quirze ens quedem a casa. Quan acabi aquest silenci, quan deixem el confinament i puguem tornar a cantar el dilluns davant de l'Ajuntament. Anem fent l'hivernacle junt amb milers de gent, amb whatsapps i trucades uns als altres ens trobem. Resistirem tots tancats a casa, ho acceptem amb resignació. Tenim ganes d'escampar la boira, els de Sant Quirze sabem la nostra obligació. Des d'aquí un gran homenatge a sanitaris i de més gent que cada dia amb coratge per nosaltres s'hi deixen la pell. I el proper Sant Jordi també el celebrarem. La rosa i el llibre, d'una manera o altra entregarem. Resistirem tots tancats a casa i acceptem que és lo millor. Tenim ganes d'escampar la boira, ho sabem, la nostra obligació. Resistirem, doncs volem viure, no volem escampar la infecció.